Viatge a Mart és un llibre singular, d'autoria col·lectiva, que Edicions Poncianes acaba de publicar i que es va presentar al CCCB sota el títol Desplaçaments. Els seus protagonistes, joves migrants extutelats i creadors i activistes, van conversar per repensar què és el futur i què és el viatge, d'on som, d'on ens deixen ser. A les seves pàgines hi trobareu 5 paraules del futur, creades pels tripulants del projecte, que van navegar per Barcelona i, des del vincle i del dubte, en van sortir també els seus quaderns de bitàcola, que van compartir amb el públic i que trobareu dins d'aquest llibre, que recull un projecte coral del CCCB, la Sullivan i Edicions Poncianes, amb la col·laboració de Punt de Referència. Pel Centre de Cultura Contemporània, Viatge a Mart ha estat un veritable viatge de descoberta, un viatge en una companyia immillorable i sobretot un procés d'aprenentatge. Un projecte que ens ha omplert de goig i que ha estat una aventura de començament a final que tanquem ara amb aquest llibre preciós que Poncianes ens ha ajudat a fer. El projecte aquest de Viatge a Mart per la Sullivan ha significat un abans i un després. Hem treballat molt, però hem conegut molta gent molt bonica que ens ha transformat i que a més amb qui hem fet aquest viatge que realment suposa un canvi de rumb i una aproximació i un estar en camí del que realment volem fer com a associació, com a productora cultural. Viatge a Mart per Poncianes ha sigut poder posar tot aquest projecte tan coral, amb tants participants, amb tantes entitats involucrades, ha sigut poder-lo materialitzar en un quadern que hem intentat cuidar perquè sigui una mostra de tota aquesta diversitat. ¿Por qué toda la gente en África quiere venir a Europa? ¿Por qué en nuestros países hay tantas guerras y tantas violencias? ¿Por qué no tenemos tan buenos estudios? Y sobre todo, ¿por qué nos cuesta tener un permiso de residencia? Si hay alguien que está en esta sala, tiene estas respuestas, que nos ayude a resolverlas. Si no, yo no entiendo, de verdad. Pero con este libro y teniendo todo escrito, es mucho más fácil para mí de volver a leerlo y recordar el momento y vivirlo yo, solo riendo conmigo, recordando estos buenos momentos que hemos pasado y hacer la receta que yo quiero.